Bon vespre, germans i germanes. Ai... que no es fan reunions ni es veu cap propagandista i és que vol sentir sermons ha d'anar camí de missa d'aquest partit n'hi ha molts tothom socialista sí! Sus dones totes ho són i resen i es mortifiquen i fan grans oracions pregant per la seva filla que la puguem casar enguany que l'any passat ja patíem i jo també vaig patir prou per trobar-hi la medicina. Totes pobles de Silla, dues fàbriques de licors i unes bones autopistes per a no hi ha eleccions i sa gent per acabar trista. Des que no hi ha eleccions, sa gent per acabar trista. Reunions, ni es veu cap propagandista. Des que no hi ha eleccions, seixin per